acaben de veure ara mateix és realitat augmentada, imatges que cobren vida a través de la tecnologia més capdavantera. Ho hem gravat a una fira on el sector de l'audiovisual valencià presenta les seues propostes. Per cert que també hem vist en realitat augmentada la primera aplicació per a mòbil dedicada al patrimoni arquitectònic d'esta ciutat. La protagonista és l'obra de l'arquitecte modernista José Manuel Cortina. Els carrers de València oculten desenes de joies arquitectòniques. Des d'ara, algunes d'elles es poden visitar amb l'ajuda de la realitat augmentada. És la proposta d'una empresa valenciana sobre el llegat de l'arquitecte modernista José Manuel Cortina. A partir d'esta aplicació podem situar 10 edificis de Cortina i triar quin volem veure. El mòbil s'encarregarà no només de guiar-nos, sinó d'aportar-nos imatges de l'obra i, si volem, de fer-nos una explicació sobre el disseny de l'edifici. Comercial de Valencia perdió un tercio de su construcción en los años 70. En següents fases, el que volem és implementar imatges tridimensionals i reconeixement d'imatges per a implementar possiblement coses que en les façanes ja no existeixen avui en dia o restaurar elements que s'han perdut pel pas del temps. A més d'aquestes millores, l'empresa té previst ampliar el catàleg d'arquitectes i d'edificis per poder oferir una nodrida varietat de l'art i de l'arquitectura valenciana. També està previst que l'aplicació siga capaç de reconèixer l'edifici a través de la càmera de fotos i automàticament ens informe el futur a peu de carrer. La tecnologia, estaran d'acord amb mi, que avança a una velocitat de vertigen i cal posar-se al dia. Un lloc ideal és la tercera edició de l'E-Market, una fira dirigida al món audiovisual. Si peguem una volteta per allí podríem descobrir com es recrea un personatge virtual en una pel·lícula o com es pot accedir amb un simple mòbil a una guia de la ciutat. Belén ens ho conta. E-Market, una fira en la que podem trobar totes les noves tecnologies aplicades a l'audiovisual. Exacte. Aquí està enfocada exactament? Està sobretot enfocada a empresaris del sector audiovisual per tal que coneguen les innovacions més punteres a la resta d'Espanya i a la resta d'Europa per millorar la competitivitat dels nostres empresaris d'ací, o bé a través del so 3D, de les més innovadores tècniques de rastres de moviment, pantalles tàctils o imatges en 3D. Ens endinsem en el món virtual i anem amb un sistema de captura de moviments. ¿Per a qué servís? Pues sirve para poder capturar los movimientos que está haciendo una persona y esos movimientos poder aplicarlos a un avatar, a un personaje que tú previamente has diseñado dentro de un programa de animación. A mi m'interessa molt com es capturen aquestes imatges. Veig que així el model porta un traje negre y uns sensors que son... Sí, son unos marcadores que lo que están haciendo es reflejando la luz infrarroja que viene de las cámaras. Las cámaras que vemos aquí alrededor lo que hacen es capturar el movimiento de cada una de las bolas, ¿vale? Y el sistema es capaz de agrupar todas esas bolas, todo ese movimiento y trasladarlo a lo que es un personaje. Entre les novetats que hem trobat en esta fira està esta càmera que grava directament en 3D. En 3D. Esta cámara es una cámara que directamente tiene dos bloques ópticos de un sensor para grabar en 3D directamente en la propia cámara. Anem a parlar ara d'una aplicació per al telèfon que pot resultar-nos molt útil. La realitat augmentada. Parles d'això. Exacte, la realitat augmentada és una tecnologia que ens permet implementar en el món real, diguem, elements virtuals com sons, imatges, vídeos, objectes 3D o altres aplicacions. En aquest cas hem arrencat una capa de realitat augmentada per a smartphones en l'arquitectura de València. En concret hem arrencat en 10 punts de José Manuel Cortina, un arquitecte de principis del segle XX. Doncs jo vull veure aquesta aplicació, a veure com funciona. Clar que sí. Anem a comprovar-ho. Anem. Ahí tenim l'edifici de José Manuel Cortina i anem a veure com funciona aquesta aplicació, no? Molt bé. Adarve et porta així, a aquest edifici en concret, el localitza en el smartphone i després què et conta? Molt bé, doncs quan arribes a l'edifici en qüestió, el que el permet la capa Layer i este punt d'interès, que és un dels que n'hi ha en la ciutat, és identificar l'arquitectura de la façana mitjançant una veu en off que la descriu, el permet accedir a la biografia també de l'arquitecte en qüestió, de José Manuel Cortina, i també t'aporta informació gràfica, com algunes fotografies, per si el costar identificar quina de totes les façanes ja te la identifica, i en breu implementarem vídeos i imatges 3D. Ja veuen com és d'apassionant el món de les noves tecnologies, i és que a voltes la realitat, i més si és augmentada, supera la ficció.
veure, adquirir i experimentar amb nova tecnologia. Eixos són alguns dels objectius d'eMarket 2011, que ha reunit esta setmana a València els principals representants del sector. El eMarket son unos espacios de experimentación tecnológica, orientados a las empresas de nuestro sector, el sector audiovisual, que están más orientadas a la innovación. Unes jornades que, a més, han permès entrar en contacte amb les últimes tendències de consum, incloses les alternatives a les descàrregues en Internet. Poco a poco, si se va contando también con el respaldo por parte de las instituciones y demás, pues esperemos que se vaya enfocando. De todas formas, no podemos pedir a los usuarios tampoco que entren a este tipo de plataformas si al final no somos capaces de ofrecer esa oferta amplia de contenidos. Una cita que, després de 3 edicions, s'ha convertit en ineludible per als professionals, amb les oportunitats de negoci que ofereixen les noves tecnologies d'avantguarda.